Aquesta és una de les proclames que s'han pogut sentir aquest dimarts al vespre pels carrers de Manresa, amb motiu de la concentració que havia convocat el comitè de vaga del 8M. La marxa va passar per diversos carrers del casc antic i es va aturar als jutjats per fer palès el rebuig a la decisió judicial que va portar el tribunal a condemnar per abús i no per agressió 5 dels joves que van violar en grup a una menor. El comitè de vaga del 8M ha reclamat un canvi de legislació perquè aquest tipus d'agressors no quedin impunes. Les dones del Consell Municipal creiem i manifestem que és violació, agressió sexual en grup. I per tant, rebutgem i denunciem que aquesta sentència no es pot acceptar de cap manera i que la Fiscalia hauria d'actuar en conseqüència. Per tot això, demanem una revisió i modificació urgent del Codi Penal perquè aquests fets siguin penats adequadament i es considerin sempre com una violació, agressió sexual. Després que Manresa fos un dels primers llocs a manifestar-se, el mateix dia que es va conèixer la polèmica sentència, i que aquest dilluns moltes ciutats se li afegissin, aquest dimarts els col·lectius feministes de Manresa van tornar a convocar una manifestació per mostrar el seu rebuig contra el veredicte pel cas de la violació en grup d'una menor que va tenir lloc a la capital del Bages ara fa 3 anys. Una sentència que recorreran, encara que això supera les possibilitats econòmiques de la família. En el cas de la primera noia no s'han posat directament en contacte amb nosaltres, s'han posat en contacte familiars d'ella per demanar una miqueta de suport. Ells van voler portar molt discretament era una menor, i s'han posat en contacte amb nosaltres un cop hi ha hagut el judici, ha sigut tan mediàtic, molt mediàtic, i ens van demanar suport perquè ja preveien que hi podia haver una sentència no molt favorable i que es podia presentar un recurs. Els fets van tenir lloc el 26 d'octubre del 2016, en una festa de Halloween celebrada en una fàbrica abandonada de la capital del Bages, situada en una zona aïllada, prop del campus de la zona universitària. El principal acusat, que coneixia la víctima, se l'hauria endut a un lloc apartat i l'hauria violat. Després, hauria animat els altres a fer-ho per torns. En un inici, la Fiscalia, que sempre havia donat crèdit a la declaració que la menor va fer durant la instrucció, acusava els autors d'un delicte d'abús sexual, però va elevar l'acusació a delicte d'agressió sexual després d'escoltar el testimoni de la víctima i de l'amiga que la va alertar que l'havien violat 6 nois.